no és fàcil, però bueno, de fer el que li agrada, no? Si t'agrada cantar i compondre cançons i també doncs, has de treballar i guanyar tota la vida fent el que t'agrada, doncs bueno, tu has d'intentar compaginar d'alguna manera. Bueno, jo canto pop, ¿vale? Però també el flamenc, no? Però no és el flamenc al fondo, és el de los palos, no, és un flamenc doncs, més comercial, més pop, no? Els instruments que acompanyen el tema doncs, són guitarres elèctriques, guitarres acústiques, la bateria, efectes, no? És més comercial que no Manuel Carrasco o Antonio Orozco, són els tipus d'estil que podrien encasillar el meu estil. Que un niño al asombro, lo que el pirata al tesoro, lo que el marinero al puerto, que yo quiero ser por siempre, que tu boca el misterio, yo que soy una cometa al viento, unida al hilo de tu cuerpo, de esos de nubes de algodón.